Un pres, una vaga de fam i tot un govern contra les cordes. Aquest 5 de maig es va commemorar la mort de Bobby Sands i entendre qui va ser no és opcional si vols entendre com funcionen els conflictes polítics reals. Som a Irlanda del Nord, anys 70. Guerra als carrers, exèrcit britànic desplegat, una societat dividida entre unionistes i republicans. Bobby Sands no és un líder militar destacat, és un jove que creix dins aquest conflicte i entra a l'ira. El 1976 és detingut i empresonat, i aquí ve el punt clau. El govern britànic decideix que els presos republicans són criminals comuns. Vol despolititzar el conflicte. Els presos responen fent exactament el contrari, polititzant-lo encara més. Resisteixen, protesten i escalen, fins que el 1981 Sands inicia una vaga de fam amb un objectiu molt clar: forçar el reconeixement polític. No és desesperació, és estratègia, i funciona. El seu cas esclata arreu del món, i enmig de la vaga és elegit diputat al Parlament britànic. Un pres en vaga de fam, convertit en representant polític. Això posa en evidència tot el sistema. Però el govern no cedeix. 66 dies després, mor. Però la seva mort ho canvia tot. Com va escriure Bobby Sands, des de la presó tots desitgem la llibertat. Alguns no estan disposats a pagar-ne el preu. I aquí hi ha un detall que gairebé ningú explica als països catalans. La lluita irlandesa i la catalana fa més d'un segle que es miren l'un a l'altre. Quan l'any 1920 mor en vaga de fam Terence MacSwiney, l'alcalde republicà de Cork, Catalunya esclata en solidaritat amb Irlanda. Durant la diada apareixen banderes irlandeses, llaços verds i articles independentistes arreu. Figures com Daniel Cardona o Ventura Gasol converteixen aquella lluita en referència política per al separatisme català naixent. Per això Bobby Sands impacta tant també aquí. Perquè Irlanda va demostrar una cosa, que un estat pot empresonar persones, però no pot empresonar una idea nacional quan aquesta arrela al poble. Aquesta és la clau, convertir la repressió en força política. Comparteix i guarda aquest vídeo, perquè entendre la lluita dels germans irlandesos és fonamental per entendre les lluites d'alliberament nacional a Europa.